allà, de l'1 al 4, eh? I jo també faré el mateix, eh? Vale? 1, 2, 3, 4. Mentalitzeu, eh? Quan jo digui... 4, 1, 4. Ja està, Paula? Doncs molt bé. Ara et poses a l'altre cantó, Paula, que et vegin bé aquí al mig, agis. I llavors es tracta de quan jo digui el número, un número, per exemple dic el 3, doncs el que és el 3 d'aquí i el 3 d'allà, heu d'anar a buscar el mocador que està aguantant la Paula, agafar-lo i tornar cap al vostre lloc. Eh? Però un cop l'agafeu i us aneu cap al vostre lloc, el que no té el mocador pot anar corrents fins abans d'arribar aquí i tocar-lo. Si el toca, vol dir que ha guanyat el que l'hi ha tocat i el del mocador ha de tornar al mocador. Eh? Per tant, això vol dir que quan teniu un mocador de córrer vol, perquè si no el de darrere us perseguirà. Igual que us passi aquí, eh? També. Quan agafeu un mocador, els d'allà també us perseguirà. El número... El 1! Vinga, veus? Ara ha quedat eliminat el del mocador, perquè ell ha anat ràpid i l'ha tocat. Eh? Heu agafat alguna idea? Vinga, molt bé. Tornem a provar, va. El número... El 24. Ai, no, el 24 no, no hi és. Ai, que m'ha agafat algú. Vinga, el número, número... El 2! Ah, t'ha fallat. T'ha quedat eliminat. Bueno, però ara no s'elimina ningú. Vale? Mira, molt bé! Veus? Ja ho anem agafant, això, eh? Vinga, va. Sí? Cada vegada aneu agafant, eh? Feu un ritme, ara, això, la paraula no sortia. El ritme, el ritme. Vinga, va. El número... El 2! L'ha pillat. Molt bé. Molt bé. Ara aneu agafant, eh? Com es juga. Oh, mira, anar ràpid, eh? La mama. Molt bé, eh? Molt bé, molt bé. Si és un número aquí, us heu de repartir el número que ha quedat vacant. Ojo, eh? Cada cop es compliu de més, això. Vinga, va. Atenció. El número 1.500... Ai. Fora, fora. No sé què ha pensat, jo. Vinga, el número 3! El 3! Molt bé, molt bé! Posa't aquí! Molt bé, eh? Vinga, atenció! Ai, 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 ai! Una mica més, una dona! Fora, fora, bé, eh? Va, jugueu el mateix. Hem d'agafar, Joan López. No pot ser això. Molt bé, eh? Molt bé, això. Vinga. Uaaah! Em sembla que ja no fa que te reteixi res, eh? Ho tens tot, eh? Vale. Molt bé! Està posant interessant això, eh? Estàvem guanyant. Quan digui 3, començarà, vale? Una, dues, tres! Vinga, anem saltant, anem a les animals, vinga! Toca la vinga! Saltant, boing, anem a tot, vinga, molt bé! Boing, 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 boing. Es tracta de saltar, eh? No m'ha de vinyar. Ja que passa l'ençà que no compa. Vinga, va. Ho cap a tirar, ràpid. I continua la cadena. El toc, vinga, el posat, continueu. Vinga, va. Vinga, salta, que va aquí, ja. Vinga, ja el posa a venir. Vinga, que no paris, això, que no paris. Molt bé. Oi, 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 oi
Vinga. Vinga, ajudeu a posar sac. Vinga, va, molt bé. Molt bé, Paula. Molt bé, Paula. Vinga. Ara, ara. Aviam, ara hi ha hagut un problema. Ara ho arreglarem. I continuo això, va, vinga, va. Que no pari això. Vinga, a primera volta, a primera volta. Aviam, aviam. Ara l'últim. Ara, ara, ara. Ara el carrer. Ara, ara, va. Vinga, ara sí. Vinga. Ara sí, a pedra de l'oixó, eh? Els que... Vosaltres dos, els que arribeu, un de vosaltres dos guanyarà. Vinga, va. Vinga, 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 molt bé. A veure quin grup guanya. Aviam quin grup guanya. Guanya aquest, el grup aquí, de la meva banyeta, un fort moviment! Fantàstic, molt bé, molt bé. Bueno, què? Vol vi... Home, vinga, va, posa-t'hi, va. Vinga, ja som 3 i 3, va. Paula, posa't allà, va, que comencem la carrera, va. Vinga, va, atenció. Preparats? Esteu preparats o no? Ah, m'heu de dir que sí, si no, no us sento res jo. Vale. Llestos? Llestos? Què, esteu llestos o no? Ja! Vinga, va! Ara, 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 molt bé. Vinga, va, canvi de sac, vale, perfecte. I que continuï la carrera, que no pari això. Vinga, va. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Vinga, va. Olé, bravo. Vinga, va, quasi, quasi, vinga, va. Ara, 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 vinga, va, doneu-li el sac amb l'altre. Amb el company, va, canvieu el sac, va. Molt bé. Olé, olé. Ui, ui, ui. Vinga, saltant, eh? Vinga, saltant, perfecte, molt bé. Boing, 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 boing. Com una... Saltant, com si fos un... Molt bé! Boing, caminant, no, saltant. Caminant, no, saltant, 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 anirà molt bé. Ja veuràs. Ai, que veient tot sencer, eh, quasi. Ara, va, vinga, va. Abans va, ha vist massa gros. Vinga, va. Ara, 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 ara. Ara, va, ara, ara, vinga. Molt bé. Molt bé. Vinga, va. Atenció, eh? Ara. Perfecte. Molt bé, molt bé. Molt bé. Para, espera't un moment, espera't un moment. Ara, un moment. Ara canvia tu, posa-t'hi tu ja, perquè vosaltres sereu els que acabareu la carrera, va. A veure qui guanya, del grup. Va, atenció, vinga, ja, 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 ja. Vinga, molt bé, molt bé, molt bé. Ui, bon, quasi, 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 bon, quasi, bon, ui. Estic a tirar la molt nova, eh. Hem de tirar-ho, això, ja que hem guanyat tots dos, un fort, molt bé. Unes ganes també, molt bé. Molt bé, vinga, va. Els heu d'animar pels noms, eh? Vosaltres coneixeu els noms? Dieu-los-hi, va. Va, vinga, dona els ànims. Ah, va, que això et deixa per xoca, també. Vinga. Boing, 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 perfecte. Bueno, aviam. Espera't, espera't ara un moment. Espera't un moment, que vingui aquest. Perquè ara... Ves cap allà.
I ara posa't tu el sap, perquè ara sí, vosaltres fareu el final, eh? Però para, un moment, quan jo digui ja, eh? Preparats? Llestos? Ja! Vinga, va! Bravo, vinga, va! Treballada, treballada, treballada! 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 Treballada hem arribat junts! Un fort aplaudiment, vinga, va! Ara guanyem tots dos, home, què és això? Vinga, va! Ara atenció, aviam, doneu els sacs, que ara canviarem de joc. Tots els nens i nenes aquí, on està la Paula.